Vale, surto. Leiden, aquí Hawk, sortim. Sí, on has sortit una. Rebot de Black Hawk. Rebot de Black Hawk. Vale, les embarcacions són hostils. De fet, crec que per on estic jo és factible, eh? Grey de Blackhawk, iniciem aproximació a la plataforma a canvi. Vale, em vaig aproximar. Vaig a fer una passada ràpid primer. Sembla que no hi ha res. No ho sé. Rebot, iniciem aproximació final. Canvi. Rebot de Black Hawk. Que no veuen hostils a la plataforma, van a per l'altra llanxa. M'aproximo. Ah, crec que el heliport està a uns 150 peus, oi? D'alçada, sí. Vale, en aproximació final. Sí, 105, bueno, 130 peus. Buah! La cua. No. Estic a l'aigua. La cua. Què dius? Vale, doncs torno a sortir, sí. He fotut amb la cantonada del... de la... com has dit? Espera, estic apagat.
bien. Torno a sortir cap allà. Aniré tot el ràpid que pugui. Els has de tornar al portaavions ara? Grey, aquí Black. Grey, aquí Black Hawk, em rebeu? Compte'n si tenen temps per repostar, què els hi dic? Que sí, no? O no? Què fem? Vaig cap a la plataforma o vaig cap a la illa aquesta? Vale. Grey, aquí Black Hawk, canvi d'ordres. Ens hem de dirigir a la illa de Nayu i Sir. Canvi. De forma immediata. Ui. ROM 190, canvi. Giro. Botan, crec que t'estan intentant seguir tu, diuen que si pots aminorar. Afirmatiu, estan aminorant... Grey. Aquesta illa era la que tenia els antiaeris? Vale. Però no em facis aquests spoilers, puta. Què és això, home? Vale. M'he cagat, eh? He baixat de cop per si de cas. No sabia que era aquesta alerta i dic, vaig a baixar de cop a tota pastilla. Rebut de Hawk. Sembla que al port hi ha alguna espècie de BTR o vehicle blindat. Si teníem ajuda d'alguna comissària oficial. Afirmatiu. Grey, aquí Black Hawk. Podríeu sol·licitar ajuda d'alguna a l'aèria, en canvi? M'acaba de dir que... Espera. Que li dic poma. Sir Abu Najir. Sir Abu Najir. Ah, ja et veig arribar. Crec. O són ells. Sí, estic anant jo també més al sud. Estic anant en direcció al sol, diguéssim. Per tant, direcció oest. Grey, aquí Hawk, podríeu sobrevolar la zona del fum taronja per comprovar si està net, canvi? Que l'Aidan va saturadíssim. Grey, aquí Hawk, em rebeu? Canvi? Interrogo, podríeu sobrevolar la zona del fum taronja per comprovar si està net? Canvi?
Jo estic passant pel... Ho estic... Estic passant pel costat, tio. Bona passada. Rebot. Estic molt a prop i sembla que no em disparen, eh? A veure si passen ells per sobre, a veure què passa. Realment els estem utilitzant com conillets d'Índia, però bueno. Sí, l'estan disparant. Rebut de Black Hawk, esperin per ordres, camí. Que hi ha tropes molt a prop del fum taronja que fem. Sí, crec que entren de nord a sud. Ai, ai, ara, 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 ara. Vale, entro. Nosaltres, o sigui, hem sobreviscut, però ens han destrossat la... algú del sistema elèctric i no teníem ràdios, o sigui, no podíem, no ens podíem comunicar amb vosaltres. Jo no sé què passa, que la ràdio que us he posat a la freqüència, per exemple, sentia a l'aigua, sentia tot un poc, però no sentia ningú. Llavors, Botan, el problema que tens és que no pots aterrar. No, perquè aquest paio que està allà a la ciutat... Ah, va. Si no passaré a aterrar. A veure si localitzem. Està... A la ciutat de la ciutat, al costat est. Al quadrat de la ciutat, al costat est. Costat est de la ciutat. Cop. Mira, està vist aquí. Vale, ja. Està la cantonada sud. Botan, intentaré passar coets, a veure si puc fer alguna cosa. I si tinc el Rus també disparant.
He estat jo amb els coets, però em sembla que he disparat massa a prop. Ens han... O sigui, tenim un altre cop l'helicòpter tocat. Mira, mira a veure si està destruït. A veure. Vale. Torna a fer... Torna a fer una passada. Botan, és massa blindat. Jo ja m'he quedat sense coets. Tornem al carrier? Sí. No, però és igual, si aquest venen i anem ja es fa de fosc. Jo et veig, Votan. Queda't allà estàtic i vaig cap a tu. Llavors hem tornat, hem reparat i ara ens acopa. Vaig a l'altre, Botan. Vaig al supercarrier. Vale, tu estàs en final, no hi ha gairebé? Bueno, sí, 3,8 milles. Però és que no sé si estic ben encarat de rumb. Tots estem ben tarats aquí, tots. Vosaltres toquet amb el rus d'artiller. I com ho sap ben rus o què? Sí, ell disparant. Ell no sé, jo me... Costa molt d'apuntar. Sí, però més com que es mou molt. I aquests canons em sembla que contra infanteria sí, però contra vehicles gaire forts. El supercarrier és el Lincoln, no? Sí. Pisa-me quan estigui a dins, Rush. Tira més endavant, tira. Encara et falta. A veure si ara sí, ja està. Uf! Molt guai. Hi ha un bug. La llum travessa l'avió i va per al mar. Ai, el supercarrier i va per al mar. Ara l'ha apagat. Ara ja no. Ala, manco! És que no, quasi no veia res. Ja t'he fet una foto amb tots tres.